M'agrada molt el nom esperança perquè crec que és un ingredient molt important a la vida de la persona. O sigui, si no hi ha esperança no tens un camí per on caminar. És fonamental per mi l'esperança. Jaume Aragall, Montserrat Martí, Carlos Cosías, Maribel Ortega, Maria Miró i d'altres seran les veus per l'esperança. Segona edició del concert benèfic d'ajuda a la investigació contra el càncer de l'Hospital Clínic. Dia 24 de novembre a l'Auditori de Barcelona.